Hola, des d'aquí ja fa la cuina? Doncs m'assento. Soc Maria Gómez. M'han convidat per fer un plat i jo amb molt de plaer he vingut perquè aquesta casa és la meva segona vivienda. Perquè vinc el dilluns, vinc el dimarts, vinc el dimecres, vinc el dijous i vinc el divendres. O sigui que és la meva casa i és la meva il·lusió i em fa viure. Perquè en fent, celebrem festes, fem balls, fem country, fem samba, fem de tot. O sigui que no ens deixen, podem estar contents, la gent gran, de lo que és la Coral Sant Julià. Jo n'estic supercontenta. No em passa la vida, em passa la setmana que no me'n dono compte. Un 10, Sant Julià. Sí, i avui he vingut perquè m'han nominat per fer un plat de cuina. I faré un cruet de peix. Aixequi, som-hi! I ara, com veieu, em poso el davantal per començar a fer el plat. A continuació, m'arrento les mans i a por ello. I una vegada ja he rentat les mans, passo a presentar-vos els ingredients. Patata, oli, brou, una picada de tomàquet, all i julivert, sal, espècies, unes gambes i allús. Primer de tot, anem a pelar les patates. Com veureu, és una recepta molt laboriosa i molt ràpida. I molt ràpida. En mitja hora tens el plat fet. I molt sabrosa, a la meitat. Molt sabrosa, oi? Anem a posar l'oli. I ara ja tenim les patates pelades i a continuació ja les vaig posant. I aquest plat és un plat de pescadors. Quan ells acaben de pescar, ja es posen a la barca i es fan amb el peix recient pescat i es fan el cruet de peix. I escolta, i com que tinc família amb pescadors ara, doncs, fa temps que el fem. Fa temps que el fem i a casa agrada molt aquest peix. I és molt ràpid de fer aquest plat. És molt ràpid de fer i molt gustós. Poso una mica de sal a la patata. No cal posar-ne gaire perquè tinc el cruet de peix. Ai, tinc el brou que ja em porta. Ara passo. I ara estic posant la sal al peix. Sí, per cert, que m'acabo de recordar d'una cosa. Jo he tingut peluqueria molts anys, aquí a Sant Julià, i, clar, havia de fer plats així ràpids, perquè venien els meus nanos de l'escola, el meu marit al migdia, i era, són plats comodíssims, perquè tot, i bo, i aliment. Perquè ja porta els ingredients de primer i de segon. Per tant, perquè jo, escolta, has de pensar que tenia gent a la peluqueria i potser havia d'anar preparant. Havia d'anar preparant perquè venia de tal, bueno, o sigui que no ha sigut gens fàcil, però molt bé. Molt bé, amb salut, Déu m'ha donat salut, gràcies a Déu, i ho he portat sempre tot molt bé. Però, vamos, jo si voleu, tenia la peluqueria en Virenxo, aquí a Sant Julià, com tothom me coneixeu, l'he tingut en molts anys, fins que, bueno, que els meus fills van voler canviar-se cap amunt, que el tenia, estava molt bé jo, tenia la vivienda i tenia la peluqueria. Però després ja s'ha anat canviant i la vaig haver de deixar. Em molt greu, perquè tenia molt... Jo d'aquí em ve el carinyo de Sant Julià, d'aquí em ve el carinyo de Sant Julià, que els vull molt, perquè he tingut uns clients boníssims i tots maquíssims. I a continuació,
Mira, pues ara vaig continuo planant. Ara poso el peix, a sobre les patates. I l'escamarlan. I les gambes també posarem. I queda un plat molt complet. I tenim primer plat i segon. Primer plat i segon. I aquí tinc una picada. I aquí tinc una picada de tomàquet, all i julivert. La passo per sobre. Els poso per sobre. Que això és el que li dona tot el gust. A més, el peix també és un peix molt fresc que l'acabo de treure ara. I voldria que el provéssiu. Els que esteu mirant-me, us agradarà moltíssim. Us agradarà moltíssim, ja et dic. I bueno, i això, ja amb aquest que diu, el plat està muntat i sol li falta el brou. Sol li falta el brou i deixar-lo 30 minutets a bullir. Ara tiro el brou, que cobreixi bé, que ens cobreixi bé. I ja tenim el plat preparat. És que ràpid, ara en 30 minuts o així, depèn del ràpid de lo que poso, i ja està. Ja tenim el plat preparat. I ara, quan comença a bullir, poso una mica de color perquè doni alegria i sabor. Dona alegria i sabor. I pebre. Jo no sóc gaire amanta del pebre, no. No sóc gaire amanta del pebre. No sóc gaire amanta del pebre, però provaré una mica. Ho provarem una mica, eh? Pot, el peix el vol, el peix. El peix vol pebre. A veure. Doncs, com veieu, el pap ja està acabat, en 30 minuts, el cruet, i està deliciós. Quina oloreta! Una remenadeta, perquè el peix no es pot tocar, no es pot girar mai, no es pot remenar mai. Si una remenadeta en tant en quant, i és tot. 30 minuts i el creuet s'ha acabat. I com veieu, el cruet ja està fet. Ara vaig a emplatar. L'heu de provar. L'heu de provar perquè és un plat molt ràpid, molt ràpid i molt econòmic. I a més porta segon i primer a la vegada. I tan bones són les patates com el peix. És diví. Si la proveu, I tornareu, perquè jo m'ha sigut la meva salvació tot el temps que he treballat i el que no he treballat, perquè és un plat molt laboriós i que porta de tot, i que diguéssim, no? I quedes i ràpid, en 30 minuts tenim el plat fet. O sigui que mentre tu prepares la taula i fas una manina, tal, i ja estàs. Ja està el plat. I ara, posaré una miqueta de caldet, també és molt bo. És molt bo el caldet. I ja ho veureu
proveu-los, eh? I ara faré un brindis, eh? Per tots vosaltres i per tot la llar que són esplèndids. Salutacions. I ara nomeno a Dolors González. Per molts anys ens puguem trobar. I a veure si la repetiu i fins la propera. Gràcies. Maria, on vas néixer? Vaig néixer a Montellà, Cerdanya, província de Lleida, la millor terreta. Quan vas arribar a Andorra? Vaig arribar l'any 65. Plat de la teva infantesa? Ui, un plat molt maco i molt nerviós. Patates gratinades al foc, no, al foc de llenya, amb brasa. És riquíssim. Qui te'l va ensenyar? La meva mare. Quin plat vas cuinar per primera vegada? Patates fregides i els parlets. Quan vas decidir endinsar-te al món de la cuina? Jo de petita sempre m'ha agradat. Quan no feia bunyols feia crema i tot. Però bueno, llavors jo al casar-me, doncs clar, ja per la família. Quina és la teva especialitat? La meva especialitat és els macarrons. I el... La recepta que pitjor et surt? Bueno, pitjor, si em surt, no m'agrada com em surt, torno a millorar-la i la torno fins que m'agrada. Fins que m'agrada, la vaig millorant. O sigui que no tinc cap que no m'agrada. Un aroma? Lavanda. Plat favorit? El plat favorit és la patata gratinada que feia la meva mare de petita. Patata gratinada a la brasa. Beguda favorita? L'aigua, generalment. Sí, quan ens reunim, prenc una copeta de vi, però soc molt d'aigua. Una espècie? Faig servir molt poques, però, per exemple, com el d'avui, em posaré. Faig servir poques. Creus que el dinar a taula uneix a les persones? Ui. Jo fa 7 anys que faig el mateix plat. 7 anys, cada dimecres, faig el mateix plat. Demanat per les mateixes persones. I sí, però bueno, un carinyo enorme a la Pina. I tant, com és essencial.